I bé? Qui ha guanyat? No, només comprovava una cosa. La veritat és que és un experiment. Jo, de fet, he anomenat thriller psicològic perquè és com jo l'anomeno, com aquest naixement m'ha agradat anomenar-lo així. I la veritat és que ens està sorprenent molt perquè ens hem donat compte sobretot el tema de les intencions, com es poden treballar les intencions, les reaccions, que segons com treballes una reacció o una altra pots provocar un estat o un altre a l'actor i a la vegada a l'espectador que ho veu. I clar, doncs sempre la feina que fem és afinar molt tot aquest tema per no voler ensenyar estereotips o coses que potser ja estan molt vistes i aleshores tractem uns temes que potser sí que s'han tractat en altres ocasions, però d'una altra manera. Aleshores, aquest és el joc que hem utilitzat. Dic que tens raó. Coneixem-nos? Home, jo de tu ja sé que et posen els strippers. De fet, és el primer thriller que faig i realment és molt diferent en relació amb altres coses que havia fet. És molt més intens, més emocional, no té res a veure. I tant. De fet, tot és un joc. A partir del text hem començat a treballar tota la part d'escena i és una part molt... ho hem marcat molt per veure quins moments de tensió hi havia, quins moments s'havien d'estirar, quins moments havíem d'anar més per feina. Llavors penso això, que els silencis ajuden a donar-li aquests moments d'intensitat, aquests moments de tensió, que al ser un thriller psicològic doncs són necessaris. Un, dos, tres, pedra, paper, tisores, un, dos, tres, ja! Merda! Vols parar-te a fer el ritual de la bona sort? Pensa que si perds la següent estàs feta! Calla!